lluny, hem d'anar més lluny dels arbres caiguts que ara us empresonen. I quan els haureu guanyat, tingueu ben present no aturar-vos. Més lluny, sempre aneu més lluny de l'avui que ara us encadena. Exactament igual que nosaltres, com a demòcrates, hauríem acceptat la derrota, ara demanem, com deia en Raül Romeva en l'última roda de premsa abans de les eleccions, igual que nosaltres com a demòcrates hauríem acceptat la derrota, ara demanem que els altres acceptin la victòria de Catalunya. Tinguem ben present no aturar